La Fundació Alumni UAB és creada de fa poquet i bueno, ens fa molta il·lusió ser aquí avui, perquè en el marc de la Setmana Saludable i Sostenible tenim la sort de comptar amb la conferència del Pep Marí, que és llicenciat en Psicologia i màster en Psicologia de l'Esport per la UAB, o sigui, és alumni de la UAB, i té una trajectòria de més de 25 anys d'experiència amb la psicologia esportiva del rendiment. Gràcies per ser aquí, Pep. Gràcies a vosaltres. Molt amable. Bon dia a tothom. Jo també, a mi també em fa molta il·lusió estar aquí. En primer lloc, pel que m'ha explicat, de que m'he format aquí. És una manera de sentir que torno una petitíssima part del que vaig aprendre aquí. Per mi això ja té sentit, ja em fa venir. I a més, perquè en una conferència que va sobre motivació acabeu de demostrar que esteu molt motivats, esteu aquí, malgrat l'hora, malgrat la pluja, malgrat tot, heu vingut aquí i amb una actitud que, pel que m'heu deixat veure per entrar, una actitud d'aquestes que predisposa a l'aprenentatge. Per tant, moltíssimes gràcies per convidar-me, però aquí vull donar les gràcies, sobretot, és a tots vosaltres, a tots vostès, per haver vingut i per haver-nos regalat avui, per haver-me regalat a mi, una horeta llarga de la vostra vida. Això és una barbaritat, això és moltíssim. Tal com està el pati, amb la que està caient, jo crec que és moltíssim i ho valoro també molt i penso posar-hi de part meva perquè això valgui la pena. Valdrà la pena si quan sortiu per allà us emporteu alguna cosa, una idea, una emoció, una tècnica, un recurs, un objectiu, un canvi, qualsevol coseta que dieu, tu, ha valgut la pena venir. Per mi ja haurà valgut la pena. Però perquè valgui la pena, qui avisa no és traïdor, és formador, és educador, perquè valgui la pena m'heu d'ajudar. Si només parlo jo, primer, no em tornaran a convidar mai més, això no és gaire greu. El que és greu és que si només parlo jo, haureu perdut una horeta llarga de la vostra vida. Sisplau, ajudeu-me, no només fent-me preguntes quan acabi aquesta exposició, sinó ajudeu-me també, sisplau, a donar la xerrada d'avui, d'acord? Jo us faré participar i espero la vostra col·laboració, d'acord? Sense més, engeguem. M'heu demanat que parli de la motivació. Excel·lent, un dels meus temes preferits, el motor de tot plegat, no? Comencem per aquí. Sí. Si em diguessin, però on hem de començar? Jo diria, hem de començar per aquí, d'acord? Llavors, anem a parlar de motivació. Motivació de les persones. Engeguem. Us vull presentar la persona que hem de motivar. Pot ser que sigui un de vosaltres o una persona que teniu al vostre càrrec. Val? Aquesta persona, aquest gat, no està gens motivat. Sabeu què hauria de fer per estar motivat? Què hauria de fer? No sé si n'heu vist mai cap, no, d'aquests. Ara està més motivat. Ara sí, comença a estar motivat. Val? Abans de continuar, potser us penseu, hòstia, com s'ha passat en Pep Marí, no? És a dir, ens està comparant amb un gat. Perquè hi ha persones, hi ha joguets d'aquests amb un braç d'aquests, que siguin persones. Sí, per què no has agafat un d'aquests? Per què has agafat un gat? Jo m'estimo més agafar un gat. Parem un moment aquí, tenim temps. Quines similituds hi veieu entre les persones que heu de motivar o vosaltres mateixos i aquest gat? Sí, ens assemblem en aquest gat o no? Fem alguna cosa que sigui com els que fan ells? O no? O m'he passat amb la comparació? Què creieu? No us identifiqueu una mica? No? Amb què? Ens movem per inèrcia, com el gat. Hi esteu d'acord? Ens movem per inèrcia, diu ell. Jo crec que sí, moltes vegades sí. Què més dèieu allà? Animals de costums. A qui m'agrada més? Necessitem, digue-ho ben dit això, necessitem qui ens mogui. Estem parlant de motivació. Veieu com no anàvem tan mal encaminats amb els gats? Una més. Què dieu per allà baix? Val. Jo penso que sí, que tenim moltes coses en comú. Engeguem. Això és un gat poc motivat. Molt poc motivat. Apenes es mou. Val? Això ja és un gat una mica més motivat. Val? Però hi ha un problema. Hi ha un problema. Mireu, si no hi ha pila aquí baix, sabeu què passa quan jo faig així? S'acaba parant. Anem per pams, insisteixo, com que tenim temps anem a poc. El gat sou vosaltres. Aquesta escorça, aquest plàstic daurat,
sou vosaltres, és a dir, són les vostres experiències, les vostres creences, tot el que us ha passat, com heu reciclat tot això que us ha passat, va? I les vostres creences, tot el que creieu. I com pot ser que malgrat tenir totes aquestes creences, tots aquests coneixements, no es mogui el braç? Com és? Com és que no esteu motivats? Si sabeu tot el que sabeu, us ha passat tot el que us ha passat. Ah, Pep, estàs fent trampes, tio. Estàs fent trampes. No ens estàs ensenyant el cul del gat. Anem a veure què passa. Ep. Què hi va aquí? No, saps per què, Pep, no estem motivats? Saps per què no es mou aquest braç? Perquè li falta una pila. Què seria la pila? Anem a posar-li les piles. Això ho diu el jovent. Posa les piles, tio. Hòstia, estàs apalancat, tio. Posa les piles. Què serien les piles? Està escrit allà. La motivació. Anem a veure què passa. El que passa ara és extraordinari. Eh? Jo quan ho vaig descobrir em va canviar la vida. Eh? No sé si ho sabeu vosaltres el que passa ara. Ara us ho vaig a fer. Eh? Li poso una pila que ara, si això fos un programa així d'espectacles, faria sortir algú aquí que posés la llengua aquí a la pila i se'n rampés una mica per veure que aquesta pila està carregada i funciona. No us estic enganyant. Si hi ha algú que sigui expert en piles, que vingui aquí i ho valori. Val? Aquesta pila està carregada. Anem a motivar aquesta persona. Anem a posar-li les piles. A veure què passa. Posem les piles correctament. I mireu el que passa. És brutal. No es mou. Tio, mou-te, collons. Mou-te, tio. Primer, creences totes les que vulguis. Segon, experiències totes les que vulguis. Després t'acabo de motivar, tio. Com és que no et mous? Pep, motivar és posar les piles a la gent. No, segueix sense moure's. Què falta? Trobar sentit. No li surt d'ell mateix. El que li falta és, atenció, això us ho heu d'emportar aquest matí d'aquí. Dic, a veure si valdrà la pena si us emporteu alguna cosa. Una de les que us podríeu emportar és aquesta. Atenció, moment molt important de la xerrada aquest. Quina onomatopeia hi posaríeu ara aquí? Fem-ho a la vida vostra. Això, com li diria? Feu un soroll. Cling! Sí? Jo faria el mateix, curiosament. Bé? Atenció. Cling! Mira, no pararan tota la classe. Creences. Coneixements. La capsa. Motivació. La pila. I un cling. Aquest cling. Comencem per aquest cling. Ella ens ha donat una pista boníssima. Ha dit... sentit. Sentit. Què és aquest clic? El sentit. Hi ha algú que ho pugui superar, això? Perquè aquesta resposta que acaba de donar és un 8 del 0 al 10. Li falta un detallet molt important. Aquest clic és un sentit? Ara comencem a anar bé. Ja hem pujat amb un 9. Ja estem amb un 9. Val qualsevol sentit? I va ella i remata. I diu, el teu sentit. Clar, si és el teu sentit, com és aquest sentit? Jo estic aquí per ajudar-vos. Us vaig a posar uns quants exemples perquè descobriu com ha de ser aquest teu sentit. Per treure un 9, ja tenim un 8,5 o un 9, per treure un 10, va, som-hi. Primer cas, ja ho veureu en el decurs de l'exposició que tinc, una de les millors coses que tinc, potser la millor, és els amics. Tinc molts amics i molt bons dels que... m'estimen molt i jo també amb ells, ja ho veureu. Tinc un amic que és molt i molt i molt ric i fuma. I em va dir, tu que ets psicòleg, per cert, quan et diuen això ja tremola, tu que ets psicòleg, que amb aquest inici, tu que ets psicòleg, per què no m'ajudes a deixar de fumar? Motiva'm per deixar de fumar. Jo li vaig dir, d'acord, t'ajudo. Vinga, agafo un foli en blanc, un boli, i emplena'm el foli per davant i per darrere, de raons per deixar de fumar. Al cap de mitja hora de pensar, només havia estat capaç de posar una sola raó. Sabeu quina? Encara més gros. Com? Els diners. Em va posar, us he dit que és ric, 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 i em va posar, m'estalviaré uns quants diners. I vaig dir, tu m'estàs collonant o què? Tu, hòstia, el meu amic continua fumant, evidentment. Però era un sentit, era el seu sentit.
estalviar-se uns calés. Ja, però no n'hi ha hagut prou, eh? Com és que no n'hi ha hagut prou? Continuem. Tinc un altre amic, us el podria presentar, si no us ho creiéssiu, si em dieu, Pep, presenta'ls la propera vegada, jo el portaré, val? Que és director d'un institut. I és un apassionat de la lectura. Té una filla, ara ja en edat adolescent, que des de que era ben petita ha intentat transmetre-li la passió per la lectura i no ho ha aconseguit mai. Primer, ha predicat amb l'exemple. La filla no va seguir. Després ha posat els llibres per allà per deixar-los així disponibles, allò de que la disponibilitat augmenta el consum, i tampoc. I finalment, veient que no se n'en sortia, suborn directament. Tu, si llegeixes a l'estiu, ens n'anem a Disney World on tu vulguis. Tampoc va funcionar. Ha tirat la tovallola. La seva filla no llegeix. Gens. Fa 3 mesos que no para de llegir. I atenció, poesia. Turillo, iniciar-se amb la poesia. A mi m'encanta, però començar per la poesia. Fa 3 mesos que no para de llegir poesia. Què està passant? S'ha enamorat. Comencem a pillar com ha de ser aquest sentit, aquest cling. Com ha de ser? Com ha de ser? Emocionant. Emocionant. No cal que sigui una barbaritat, aquest sentit, un sentit transcendent que canviï el món, No cal, Per exemple, ara, dos casos més i marxem, I marxem d'aquest tema i anem a posar la pila. Recordo també el fill d'un amic que mai de la vida ha provat l'anglès. Però així com us ho dic, Una nulitat per l'anglès, pels idiomes, vaja. Mai ha provat. Això va passar a l'última avaluació del curs passat. Abans d'arribar a l'última avaluació, el van informar, també és adolescent, per cert, i l'única cosa que li dona autoestima en aquest moment de la seva vida és lligar. Hi ha molts adults que també ens passa això, L'única cosa no, però una més sí. Aquest és l'única cosa, val? Li van dir, aquest estiu aniràs de campaments, nano, a Cardiff. Li van dir 3 mesos abans. Sabeu què va treure en anglès l'última avaluació? No només va provar, Ara, si no estiguéssim gravant, diria una paraulota, El MOL va treure una matrícula, Un excel·lent. Per què? Ara tenia un sentit, però un sentit que tocava aquí. Ahir em va passar una cosa molt grossa que vull compartir amb vosaltres. Vaig conèixer a una de les persones que més admiro en aquest món, Haile Gebrselassie, un dels millors atletes que hi ha hagut durant tota la història amb les distàncies de mig fons i fons, Li van preguntar quina motivació amb ell l'havia portat a fer tot el que ha fet i si era capaç de recomanar alguna motivació als assistents. I va respondre una genialitat com que, sí, la meva motivació, la motivació que us aconsello és que feu les coses per sorprendre a una persona que estimeu. Vaig trobar-ho espectacular, senzillament espectacular. Sí, per què ho haig de fer, Pep? Per sorprendre una persona que t'estimes, et sembla poc? Ara aquí algú dels presents pot dir, jo no m'estimo ningú, ho sento tu, t'acompanyo amb els sentiments, això serà dur, val? No, jo sí, jo m'estimo algú, però això no em motiva prou. Bueno, doncs busco una altra cosa, el teu sentit, ha dit ella. El teu sentit. Pot tenir sentit per mi? Potser per ella no té sentit. El teu sentit. Però el teu sentit, sisplau, per favor, recordeu que ha de tocar aquí. De totes les parts que tenim, on t'ha de tocar és aquí. Val? Ha d'emocionar-te. Si no... Mira com va fent, Com que té pila el tio, li va fotent, va? Si no t'emociona, no hi ha clic. Tu li dones el motiu, però fa pim i es para la següent. Ja no continua. Si voleu que la cosa continuï, aquest motiu, aquest clic, ha de ser emocionant. Ha de connectar amb ell, amb les seves necessitats, amb les seves il·lusions, amb les seves creences, s'ha d'identificar, li has de fer pupa, el que sigui, l'has d'emocionar. Emocionar, per cert, no vol dir fer plorar, Sí, riure també és emocionar i canviar la cara també és emocionar. No ens pensem cap pell de gallina aquí ara, no cal, tampoc. Vull dir, això és una manera d'emocionar, però n'hi ha més, d'acord? Per tant, perquè el gat mogui el braç, és a dir, perquè es motivi, calen dues coses, posar-li la pila, la motivació, i, a més, cal trobar un motiu, un sentit, una raó que l'emocioni. Molt bé, ja tenim la segona, hem començat pel final, però bueno, ja està bé. Anem a posar-li la pila, la motivació. Anem a motivar-lo. Què és posar-li les piles? Quan jo vaig néixer, va haver-hi un psicòleg, un dels meus referents en això de la psicologia, en Harold Maslow,
potser el coneixereu perquè va ser l'inventor de la piràmide de Maslow, precisament de les necessitats de les persones, que va fer una definició de motivació que jo crec que, per més que avancem, mai podrem superar. La va clavar. Motivar és satisfer necessitats. Aquest seria una altra de les coses que us podríeu emportar de la xerrada d'avui. Motivar és satisfer necessitats. Què ens motiva? Allò que necessitem cobrir. Si jo ja sóc ric com el meu amic, guanyar més diners ja no em motiva, perquè ja en tinc, d'acord? Però anem a parlar de les necessitats psicològiques de les persones. M'agradaria que a partir d'ara, cada vegada que us proposéssiu l'objectiu d'anar a motivar algú, els pares i les mares als seus fills, els professors als seus alumnes, els entrenadors als seus esportistes, els caps de la feina als seus col·laboradors, o senzillament cadascú de nosaltres amb un company de feina, cada vegada que algú dels que estem aquí presents vulgui motivar algú, fins i tot automotivar-se, motivar-se a si mateix, hauria de fer-se dues preguntes. Fins que no tingueu la resposta a aquestes dues preguntes, jo no us dono permís per intentar motivar ningú. Ara vosaltres ja sou prou grans, podeu fer el que vulgueu, només faltaria. Però jo no us dono permís. Val? Primera pregunta. Recuperem Harold Maslow, val? Abraham Maslow. Què necessita aquesta persona? Primera pregunta. Què necessita? Què necessita aquesta persona que jo vull motivar? I segona pregunta, no n'hi ha prou amb la primera. Com li donaré? Com li donaré? Mireu aquí, sisplau. Si aquesta persona és aquesta, necessita això, jo el que li haig de donar és això. Aquí hi ha connexió. Però si aquesta persona necessita això i jo li dono això, primer, no la motivaré, i segon, potser encara li faré mal. No la motivaré, potser encara li faré mal. Val, Pep, què ens estàs dient? Que ens hem de contestar aquestes preguntes abans de començar? Sí, si no teniu clares les respostes, jo no us deixo intentar motivar. Ostres, però Pep, això és molt difícil. Tu per què has estudiat psicologia? 5 anys en el meu, quan jo estudiava aquí, 5 anys. Hem d'estudiar 5 anys, o 4 anys, o fer un màster. Què hem de fer per poder contestar aquestes preguntes? Molt més senzill, molt més senzill. Us dono una bona notícia. He reflexionat molt sobre les necessitats de les persones. Vaig escriure un llibre sobre aquest tema, intentant reformular una mica la piràmide de Maslow, precisament que dèiem abans. I he arribat a la conclusió de que les persones només tenim 3 necessitats psicològiques bàsiques que tenim de sèrie pel fet de venir a viure en aquest món. 3. Per cert, si em feu veure ara mateix que estic equivocat i n'hi ha més, no passa res, escriurem un altre llibre i direm que la gent de l'autònoma, a mi m'agradaria molt poder-ho dir, em va ajudar a veure que n'hi havia més. Cap problema, val? Per tant, d'entrada, heu de triar entre una d'aquestes 3. Tampoc és tan i tan i tan difícil. Dit d'una altra manera, perdoneu que faci broma d'això, però és per treure-li ferro, vull treure-li ferro aquest tema. Si n'hi han 3 i jo a l'atzar faig així, tinc un 33% de possibilitats d'encertar. Tu, som-hi. Ara farem més coses per augmentar aquesta probabilitat, però tampoc és tan difícil, d'acord? Val. Quines són aquestes necessitats psicològiques? Psicològiques. Comencem. Primera necessitat, seguretat. Necessitem sentir-nos, això és psicologia, aquí del que va això és de creure que, de sentir que, si estem segurs o no, és una altra cosa, sentir-nos segurs. Jo ara crec que podré controlar tot el que passi aquí. Una altra cosa és que jo crec que podré, una altra cosa és que després pugui o no, però jo d'entrada crec que podré i això em fa sentir segur. Controlar les meves pròpies emocions, autocontrol, i controlar l'entorn que m'ha tocat viure en aquest moment, que és liderar aquesta sessió. Jo, si crec que em sento segur, la satisfacció d'aquesta necessitat em dona confiança. Per tant, la paraula confiança seria una altra paraula que podríeu fer servir per entendre el que és seguretat. Sentir confiança és estar segur, és haver cobert la necessitat de seguretat. Control. Següent necessitat, acceptació. Sentir-nos acceptats, valorats, estimats, tinguts en compte. Perdoneu que sigui tan poc romàntic, però estimar és acceptar, tal com està el pati, amb els teus defectes, amb les teves virtuts, el que hi hagi. I finalment, pel fet de ser persones, això els animals no ho tenen, no es compliquen tant la vida com nosaltres, tenim una tercera necessitat, la necessitat de sentit.
trobar-li sentit. Ho ha dit ella només començar, el teu sentit. M'explica, que bonic, no? És a dir, el teu sentit ja és un sentit que per tu ja val, no? Si no, ja no seria teu. Creure que val la pena. Esforçar-se per esforçar-se, perquè sí, no mola. Però esforçar-se amb un sentit, amb un perquè, pot ser apassionant. Apassionant. Ostres, Pep, vale, sí, vale, ens has tranquil·litzat una mica quan ens has dit que només hi havia tres. Per tant, la primera pregunta, què necessita, és una d'aquestes tres coses. Ja, però com sé quina és? Què faig? Li pregunto? Feu el que vulgueu, insisteixo, ja sou prou grans, jo no ho faria. Hòstia, Pep, tio, com pots dir això? Ets psicòleg, tio? No, precisament ho dic perquè sóc psicòleg. Jo no ho faria. Per què no li preguntaries què necessita directament? Bé, ei, podeu fer-ho, no està de més. Jo, quan un esportista se m'asseu davant, la primera pregunta que li faig és en què puc ajudar-te, que és preguntar-li directament què necessites. Però no m'ho acabo de creure del tot el que em diu. Per què? Primer, la gent, això ja ho sabeu, no cal que us ho digui jo, deixeu-me parlar així, que és com més a gust em sento. Hem dit que acceptar defectes i virtuts. En Pep Marí té defectes i virtuts i aquest és un defecte, no? Però li agrada parlar així. Tu, la gent, si tu li preguntes què necessita, li fot molta morro. I no et diu el que necessita. Et diu, et escriu la carta a sus majestades, los reyes magos d'Oriente. I si cola, cola. Ah, tio. Pep, què necessites? Jo necessito un Jaguar. Ah, sí, per què? Per anar a donar xerrades. Perdona, amb un Peugeot també arribes, eh? Ara, si el tema és lligar, si anem d'acceptació, ja és una altra cosa. No ens enganyem. Jo no preguntaria a la gent, escolta, què necessites, si són adults? Perquè potser us venen una mica la moto. És més, no és gens fàcil saber què necessito, eh? I menys encara explicar-ho de manera que ens entenguin. Per tant, tu no els hi preguntaries. Bueno, sí, pregunteu si voleu, però no m'ho creuria. No m'ho creuria d'entrada. I així què faries? Una cosa molt millor encara. Observar. Mirar. Però no una estoneta. Una estoneta molt llarga, eh? Molta estona, eh? I si pot ser, demanar ajuda per observar. Que no només observi jo, observem nosaltres tres, va. Observem nosaltres tres a veure si veiem el mateix. Observar. La meva proposta per saber què necessita la gent és que observeu. Ara, entre tots, farem una cosa que només per aquesta cosa haurà valgut la pena venir aquest dematí aquí, que és... Posem-ho així, perfecte, que no caigui a sobre, millor encara. Farem una taula aquí on posarem les necessitats, aquí posarem la necessitat, seguretat, acceptació, sentit, i aquí contestarem a les dues preguntes. Què necessito? Què necessita aquesta persona i com li donaré? Aquí posarem els símptomes, les senyals, les conductes que porta a terme una persona que necessita allò. I la meva proposta és que observeu allò per saber què necessita. I si llavors li pregunteu i quadra, ho tenim. Ja tenim la primera resposta. Per posar la pila. Tot això és per posar la pila. Ostres, pensava que no era tan difícil posar la pila. Sí que és difícil, sí. És motivar, tu. No seria fàcil, eh? Va, i aquestes senyals me les direu vosaltres. Me les direu vosaltres, perquè vosaltres heu vingut aquí a aprendre de motivació, però no partiu de zero. Sou uns especialistes, si no ja no estaríeu aquí. A més, us he dit només començar, que estàveu molt motivats per aprendre. La pregunta és, com es comporta una persona que necessita, que li falta seguretat? Endavant, us escolto. Aneu dient sense micro, jo aniré recollint les vostres intervencions. Endavant. Excel·lent, diu ella, demanen l'opinió de l'altre. Per cert, sabeu per què demanen l'opinió? Tu quan demanes una opinió? Quan no estàs segur. Perquè et diguin que està bé. Boníssim les dues respostes. Per tant, si no estic segur, què em passa? Què estic fent? Ah, exacte. Que hem dit que quan jo estava satisfet, el que venia era confiança. Si no estic satisfet, pregunto molt. Com es diu això? Això que ens porta a com? Inseguretat. Però què és el que crea la inseguretat? Què hi ha darrere d'aquesta actitud de preguntar tant a la gent? Correcte. Qui ho ha dit? Company, molt bé. Molt bé. No és la primera xerrada que vens a veure, que no? Quasi. Okay, perquè m'ha estat tet a tet. Pal. Dubte.
Quedeu-vos amb aquesta paraula, m'encanta. Ja sé que me l'havíeu dit, però jo volia que el que està aquí davant sempre vol que dieu exactament la paraula que vull que dieu. Ja anàveu bé, ja anàveu bé. Però volia que diguéssiu dubte. Si aneu al diccionari de la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua i busqueu el contrari de confiança, el contrari de confiança, surt desconfiança. No calia escriure un diccionari per fer això. El contrari de confiança en psicologia es diu dubte. Un sol dubte es carrega tota la confiança. Un sol dubte. Les persones que els hi falta seguretat dubten. Per cert, anem a jugar als penjats. Hi ha una altra manera de dir dubte encara millor. Són tres lletres. Anem a jugar als penjats. En català són tres lletres i si tu... Excel·lent. Por. Ah, perdoneu, ja és que he pensat que ja... Sí, som un equip. Millor que siguem un equip. Por. Les persones que no tenen confiança tenen por. Les persones que dubten tenen por. Les persones que els hi falta seguretat tenen por. I per culpa d'aquest dubte i d'aquesta por, no hi ha intent. No hi ha intent de canvi. Per què no proves de fer això? Ui, no. Al·lèrgia al canvi. Només faltaria que intentés canviar i no en sortís bé. Llavors ja sí que ho perdem tot. Els hi costa molt intentar portar a terme un canvi. No ho proven. Els hi demanes que facin alguna cosa i no ho proven. No hi ha intent, no hi ha iniciativa. Per culpa de que hi ha molta por. Hi ha més por que pas il·lusió. Ja ho tenim. És perfecte aquesta... O sigui, amb aquestes tres paraules que hi ha aquí, vosaltres sabreu veure la inseguretat amb les persones. Clar, això ara ho podem traduir, per exemple, al llenguatge no verbal. D'acord? Va, dieu-me senyals. Jo ara estic parlant amb ella i sóc una persona molt bé. Sóc una persona que dubto. Molt bé. Sí, mireu, un és. Mireu aquí, Anna. Un és. Exacte, i l'altre... No és. I tant. Ja ho crec. Ben jugat, tu. No és això, eh? Aquesta és la meva proposta, que observem per descobrir què ens falta. Per cert, ja que estem aquí, fem una cosa, anem contestant també com donar-li. I així no serà tan pesat. Anem així. Va, ja sabem que li falta seguretat. Primera pregunta, què li falta seguretat? Segona pregunta, com li donaré? Qui té alguna idea? Com podem donar seguretat a aquella persona que tenim al costat? Hi hagi jerarquia o no hi hagi jerarquia? Eh? Si hi ha jerarquia, encara més. Si tu ets el seu cap, encara més. Però sí, amb un company de feina podem fer el mateix. Reafirmant el que fa bé. Aquesta és molt bona. Sempre. Reforç a la part positiva. Més que fent-te veure tot el que et queda per aprendre, fer-te veure el que fas bé. Correcte. Però vull que digueu una altra cosa encara més general. Anem molt bé per aquí. I la millor manera d'assegurar que tingui èxit, quin és? Està bé. Provar-ho. Mireu, estic aquí per ajudar-vos a contestar. Criteris. Escolteu aquesta anècdota que em va passar. Vaig passar un test, quan arriba un esportista nou al CAR, se l'avalua, i per avaluar-lo se li fa una entrevista i se li passen uns tests. Li vaig passar un test que tenia 20 ítems, 20 preguntes, amb un nen de 14 anys. Jo estava veient com el nano contestava el test. Jo no estava fent res més que mirar-lo com contestava el test. Veig que el nano va molt ràpid. Suposem que les preguntes del test són aquestes. Veig que arriba molt ràpid i quan arriba l'última em dona el test. Jo li dic, un moment, company. Has llegit què posa al final del test amb lletres majúscules? Sí. Que no entregui fins que no estigui segur d'haver respost totes les preguntes. Exacte, molt bé. I tu estàs segur d'haver respost totes les preguntes? I em diu, sí. Carai. Com és que estàs tan segur? Li vaig preguntar. I em va dir, atenció, la mateixa paraula, us faré servir la mateixa paraula que em va dir, Em va dir, és que tinc un mètode. Un mètode per respondre als tests. Vaig preguntar, me'l pots explicar? Perquè potser si és tan bo puc fer servir per a altres esportistes que no tenen tanta seguretat com tens tu. I em diu, sí, jo vaig contestant. I si hi ha una pregunta que no em sé, li poso un puntet aquí al costat. Era veritat, hi havia puntets,
Llavors, quan arribo baix, vaig directament a buscar el puntet. Ai, per cert, mai passo el següent puntet fins que no he respost l'anterior. De tal manera que quan arribo a l'últim puntet, sé que he contestat tots els ítems del test. Els ítems no ho va dir, les preguntes del test. Un psicòleg inexpert podria dir: ostres, quin tio més intel·ligent. Li vaig passar un test d'intel·ligència després i pobret de cal justet. No, potser no és un tema d'intel·ligència. Potser és un tema de que a casa està molt estimat, efectivament molt cobert. I no és que sigui molt brillant, però com que efectivament està tan cobert, se n'en surt. Tampoc. Pobret, un desmadre a casa. Eh? Uns per un costat, els altres per altres, ell solet allà enmig del panorama. Com pot ser que si no és intel·ligent, no molt intel·ligent, i no està emocionalment ben suportat, com pot ser que tingui tanta seguretat? Ei, no ens compliquem la vida, és molt, molt senzill. Té una manera de fer les coses. Ja està. Per cert, una manera que li funciona. Li funciona. La confiança és coneixement. No ens compliquem la vida. No ens compliquem la vida. Per què penseu que heu vingut aquí, avui? Heu vingut buscant això. Criteris per motivar. Coneixements per motivar. Per estar més segur que ho feu ben fet. Per tenir més eines per fer-ho. Com podeu ajudar amb un company de feina a estar més segur? Ajudant-lo a tenir, ara parafrasejo les paraules d'ella, no el meu mètode, el seu mètode, ajudant-li a trobar el seu mètode. Per cert, si voleu, per trobar el seu mètode, partim del meu, que jo ja en tinc un, perquè tinc més experiència que tu fent això. Llavors, si vols, partim d'aquí, partim del meu mètode, però acabarem amb el teu mètode. Maneres de fer les coses, procediments, coneixements, estratègies, protocols, metodologies, solucions, aporteu-li. Ajudeu-lo a descobrir-les, més que dir-les. Ajudeu-lo a descobrir-les. De tal manera que quan hàgiu acabat aquella col·laboració, disposi d'una manera de fer les coses. Això és el que li donarà confiança. Aquest coneixement. Ei, si heu descobert això, els que queden estan xupats, eh? Aquest era un dels més difícils. Seguim. Senyals de que em falta seguretat. Us dono una pista. Només n'hi ha dos, es pot dir de moltes maneres, però només hi ha dues idees, i us dono una pista molt bona. És curiosíssim això, la psicologia és fascinant. Eh? Una senyal és l'oposat de l'altra, és el contrari de l'altra. Però les dues volen dir exactament el mateix, que és estima'm més. Que no ho veus, que necessito més carinyo? Endavant, dos senyals. Molt fàcil, eh? Aquesta era difícil, aquesta és molt fàcil. No m'ho crec, que no els sabeu. Com podem saber que necessita més atenció aquella persona? Què fa per aconseguir aquell plus d'atenció? Cridar l'atenció. Fer-se el notes, que diuen ara. Cridar l'atenció. Va, tio, estima'm, hosti, tu, que estic aquí. I si haig de fotre el pallasso perquè te donis compte que estic aquí, el faig. Cridar l'atenció. Ara sí que ho tenim fàcil. Hem dit que era el contrari. Què és el contrari de cridar l'atenció? Amagar-se. Ara estic fent el tonto, eh? Això no és amagar-se, això és fer el tonto, eh? Vull dir, la psicologia és collonuda, eh? Intentant amagar-me faig el tonto i crido l'atenció, eh? Amagar-se. Aïllar-se socialment. Aquestes dos senyals ens estan dient que aquesta persona demana més acceptació. Més acceptació. Ja tenim la primera pregunta contestada. Què necessita? Que l'estimis més. Més acceptació. Com li podem donar? Seguim aquesta terminologia, si us plau. Un mètode. Un. Per fer-ho senzill. La idea clau. Primer comencem a pensar i després respondrem. Com li podeu donar acceptació a una persona que teniu en el vostre equip de treball? Excel·lent. Excel·lent. Un rol. És, per cert, la paraula que jo volia que trobéssiu al final de tota aquesta discussió era aquesta. Un rol. Sí, però ara, com que hem anat tan ràpid a la solució, diguem-la, què vol dir un rol? Què vol dir un rol?
Ja, un rol és un objectiu, és un paper, és una funció, és una tasca, ja, però que, si té un rol important, com se... Una responsabilitat. Donar-li comença per pro i acaba per me. Exacte. Donar-li protagonisme. Durant molt de temps vaig treballar de monitor d'esplai. I sempre hi havia un nen o una nena, sempre, ja ho sabeu els que feu de profes, que anàvem, per exemple, anàvem aquí de visita, anàvem a aquesta sala, visitàvem aquesta sala, i quan sortíem d'aquesta sala sempre hi havia un nen que es deixava el cap allà. Es deixava alguna cosa, el gat, el boli, la jaqueta, sempre es deixava alguna cosa. En Pere, li direm en Pere. Com gestionava el tema? No anava allà en Pere i li llegia la cartilla. Li deia, hòstia, Pere, tio, ja n'hi ha prou d'aquest color, tio. Anem de cul per culpa teva, Pere, tio, un dia et desearàs el cap i no ho sabràs. No ho feia així. Anava en Pere i li deia, Pere, t'haig de demanar un favor. Jo? Amb ell? Sí? Et puc ajudar, Pep? Sí, Pere, sí. Si tu volguessis, clar, si tu volguessis. M'has d'ajudar perquè no arribo tot. Què hauria de fer, Pep? Tu seràs, a partir d'ara, l'encarregat de, quan marxem d'un lloc, vigilar que ningú es deixi res, eh? Em puc oblidar d'aquest tema, Pere? Sí, sí, Pep, tu... Sort que no m'oblidava, Sort que sempre anava per darrere perquè es deixaven de tot, Però us dic una cosa, a partir del moment que li vaig donar el rol, de que ell era qui procurava que ningú es deixés res, ell, en Pere, mai més es va deixar res. Només faltaria que en Pep confiés en mi i fos jo el que em deixés coses. Llavors sí que em talla les orelles. Val? No aconseguia que els altres no es deixessin res, però ell sí que no es deixava res. Això és acceptació. Això és acceptació. Donar-li un rol. Anem molt bé, Anem molt bé. Tan bé que vaig a mirar si anem tan bé de temps. I resulta que sí. I resulta que sí. Sol passar això, Quan anem bé aquí, el temps també va bé. Val? Ei, ja només ens en queda una. Ja només ens en queda una. Com sabem? Com saber que aquella persona li falla el sentit? Aviam, aquí vull tornar... No donem mai res per suposat, Vull tornar a dir-vos una cosa. Aquest sentit, no vull que us imagineu un sentit... El sentit de la vida. Que també. El sentit del que estem fent. Per exemple, jo sóc un preparador físic i li dic al meu esportista, escolta... Has de fer 20 flexions, 20 flexions. Vinga, pum. I jo faig, el nano va comptar, una, dues, tres, em giro, no ho veig i el tio s'escaqueja. No es fa, no continua. Quan jo no miro, i tres, giro i el tio, pum, quan jo miro, sí. Sabeu per què no les fa? Digueu-me per què no les fa. Correcte, perquè no sap per què les fa. Si tu li expliques quin sentit tenen les flexions dins la seva preparació física... o dins del seu esport, ho farà. Ei, no si l'expliques. No. Si l'expliques, no. Si l'expliques, no. He comès un error molt important. Cling! No és si l'expliques, és si... ho interioritza. Va, hòstia, parleu com un psicòleg, tu. Tots sou psicòlegs. Parleu com una persona normal. Si toques on? Aquí. Quan li dones un sentit, si toques aquí. Si aquell sentit l'emociona, no el fa plorar. Si no li fa canviar la cara de dia. Sí, dir, ara ho entenc. He passat 20 anys sense entendre per què es feien les flexions. Ets el primer preparador físic que m'explica d'una manera que jo entengui per què es fan les flexions. Això és emocionant, també. Molt difícil, Va, continuem, que quasi ho tenim. Senyals de que una persona encara no ha trobat el sentit. Com es comporta una persona que no ha trobat, que no troba el sentit el que està fent. Ja, amb l'exemple dels abdominals, ja quasi us ho he explicat. Què? Rutina. M'encanta la intervenció d'en Joan quan diu rutina. Vull fer una aturada aquí per explicar-vos una cosa molt important. Perquè això es carrega la motivació. No entendre això es carrega la motivació. A veure si me n'ensurto. Rutina no és fer sempre el mateix. Com que no? No. És no trobar sentit al que fas. És el mateix, Pep. Què va? Us poso un exemple. I ara us pensareu que m'estic quedant amb vosaltres. Poseu-me a prova si no us ho creieu. Estic disposat a venir cada dia a aquesta hora, durant tot un any,
a donar-vos una xerrada sobre psicologia. Cada dia una xerrada. I estàs disposat a fer el mateix? I tant, et desmotivaràs. Què va? Què va? Però no sabeu una cosa, un dels sentits de la meva vida és divulgar l'aportació de la psicologia. Amb estudiants que escamparan la psicologia de totes les disciplines del món, encantadíssim. Estic disposat a venir cada dia de l'any a donar una xerrada a les 11, a la 1, d'una hora, cada dia. A fer el mateix, Pep? No, a fer el mateix no. Que va, no serà el mateix. Sí, home, donaràs una xerrada sobre psicologia, ens reunirem aquí igual, tot igual. No, el sentit que li donaré no és tot igual. No. Perquè aniràs canviant de temes. Inclús estaria disposat a acceptar el repte parlant sempre sobre la motivació. Perquè veieu que no depèn de fer el mateix, sinó del sentit que li dones el que fas. Gràcies. Anàvem molt bé. Com es comporten? No m'expliqueu coses que deduireu si parleu amb la persona. M'esteu parlant de coses que deduïu si parleu amb la persona. Jo vull que em parleu de coses que veieu des de fora sense parlar amb la persona. Com es comporta la persona que no ha trobat un sentit al que fa? Apàtic. Ara comencem a anar una mica millor. Es queixa. Que bo. S'escaqueja. Per fer servir una paraula més moderneta, S'escaqueja, no compleix. No, ara vaig a parlar com un psicòleg, que és el que sóc i per això he vingut. No persisteix en l'esforç. Va picant. No, va canviant contínuament d'activitat. Si posa a prova, no. Si posa a prova, no. Si posa a prova, no. No. No, per què? Per què no? Per què no ha trobat allò que li satisfà, allò que l'emplena, allò que els fa sentir realitzat? Posem. Canvia constantment d'activitat i posem, si voleu, no persisteix en l'esforç. No persisteix en l'esforç. Ara ve la part més difícil del quadre. Qui sàpiga contestar-me què va aquí, tindrà un premi. Li regalaré i, si ell vol, li dedicaré una novel·la escrita per en Pep Marí. Perquè el que ve ara, us estic intentant motivar, és una manera de motivar també, No és la més bona de totes, donar una recompensa externa, però funciona a vegades, val? Sobretot al principi. Si cada vegada que aixequeu el braç i us donés 20 euros, jo no podria parlar, val? Bé, no em digueu que no funciona. Què va aquí? Com? Què podem fer? Seguim la terminologia, Donar-li un mètode, seguretat. Donar-li un rol, acceptació. Donar-li un sentit. Què va aquí? Un motiu. Qui ho ha dit? També se'm passa molt. I les persones que penso que són brillants, ja directament diuen alguna cosa. Ja. No, ara ho has dit tu. Donar-li un motiu. Excel·lent, però m'has de dir com on t'ha de tocar aquest motiu. Aquí, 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 aquí. Donar-li un motiu que toqui aquí. Un motiu que emocioni, ja ho havíem dit. Donar un motiu, un motiu. A mi ja m'han explicat perquè s'han de fer abdominals, però no m'han convençut. No. Ja has donat un motiu, però no l'ha emocionat. Per això s'escaqueja encara quan ha de fer abdominals. Anem a veure si aquest quadre és veritat. Maslow va dir que motivar era satisfer necessitats. Ja, però fa molts anys d'això, Pep, no ho podem variar una miqueta? Vaig intentar actualitzar-ho, val? A veure si em surt. Atenció, si tu dones a la gent, a les persones, allò que la gent necessita, la gent et dona a tu allò que tu necessites. Torno a dir, Pep, perquè és impossible que ho hagi entès bé, és impossible que hagis dit això. Què estem fent? Psicologia, màgia, què estem fent? Tornem-hi. Si dones el que necessiten, et donen el que necessites. Insisteixo, no és màgia, És psicologia de la bona, A mi no m'ha fallat mai, A mi no m'ha fallat mai. Si alguna vegada us falla, dieu-m'ho, perquè serà la primera, Anem a provar si és veritat, això. Què necessiteu vosaltres del que hi ha aquí escrit? Per què heu vingut avui aquí? Heu vingut a fer amics? Heu vingut a buscar el sentit de la vostra vida? Perquè si heu vingut a buscar el sentit de la vostra vida, ja podeu marxar, perquè no el trobarem aquí, No anem a fer això, Això no es fa amb una xerrada, A què heu vingut aquí? A aprendre. Per què? Perquè encara penseu que podeu aprendre una mica més. Perquè encara us podeu sentir una mica més segurs del que esteu.
Heu vingut a buscar una cosa que ha dit ella, amb molt bon criteri. Ha dit criteri. Criteri. Seguretat, criteri. Val, jo per què creieu que estic aquí? A part de perquè em guanyo la vida amb això. Val? Per què creieu que estic aquí? Què he vingut a buscar jo aquí? Hi ha moltes pistes, eh? Sentit. Un dels sentits de la meva vida és divulgar l'aportació de la psicologia. Fins i tot a persones que no són, totes les que hi ha aquí no són esportistes. Tot allò que he après amb els esportistes i els entrenadors pot valer a gent de la docència, per exemple? Quin repte comprovar això per mi. Si us dono seguretat, em donareu sentit. Si us dono criteris, em fareu sentir útil. Per què us penseu que hi ha una mica de màgia aquí? Perquè us estic donant el que necessiteu. I per això vosaltres a mi m'esteu retornant el que necessito. Això és motivar. Així de senzill. Repassem perquè hem dit moltes coses, però totes les coses que hem dit són dues només. El repte és que aquest paio mogui el braç. Aquest és el repte. Més senzill jo no us ho puc explicar. Perquè mogui el braç, primer de tot, i el mogui eternament mentre duri la pila, mentre duri la motivació, és com les persones. Si al final veureu que hi ha moltes més relacions entre el gat i la persona. Perquè mogui el braç eternament, calen dues coses. Posar la pila, donar-li el que necessita, contestar aquestes dues preguntes, què necessita i donar-li, i fer cling, ja està. Per explicar-ho no és tan difícil, el que és difícil és trobar exactament què necessita i trobar un motiu que emocioni. Hòstia, Pep, jo trobo, amb tot el respecte, Pep, jo trobo que t'has complicat molt la vida, que tot això està bé, però jo em penso que tu, que ets un paio que defenses que les coses han de ser senzilles, t'has complicat molt la vida. És veritat, jo crec que ajudar les persones és simplificar-li la vida. Si tot això que us acabo d'explicar us complica la vida, esborreu. Us demano perdó. Segon intent. Què passa, que tot s'ha d'aconseguir la primera? Potser hi ha gent que sí que li ha servit això. M'atreviria a assenyalar-los amb el dit i tot, eh? Però potser hi ha gent que vol alguna cosa molt més senzilla encara per motivar. Som-hi, encara tenim temps. Mira quant temps tenim, però encara tenim temps. Veus com sí? Va, m'agradaria que a partir d'ara, la psicologia, per a tota aquesta gent que no li agrada complicar-se la vida i ho vol fer senzill, es convertís. La psicologia, no, perdó, la psicologia no. Bueno, la psicologia també, perquè clar, en el fons tot és psicologia. No tot és psicologia, però la psicologia està a tot arreu, això sí que és veritat. Motivació. M'agradaria que la motivació es convertís a partir d'ara, per vosaltres, la motivació, es convertís en una very important person to. Per mi, la més important de tota la psicologia. Anem a jugar als penjats. M'agradaria que descobríssiu què hi ha darrere de cadascuna d'aquestes inicials. Hi ha una acció, un verb. Un verb que si tu l'apliques, aconsegueixes que la gent es motivi. Comencem. Us regalo l'última lletra. Voler, valor, tampoc hi cap, no? No. Per cert, dieu lletres només. A. Ben jugat, eh? Seguim. B, A. Molt bé, premi. Variar. La manera més senzilla que coneixo en el món de motivar, la més senzilla de totes, és variar. Variar com fem les coses. Dieu-me coses que podeu variar a la vostra feina. Dieu-me coses que facin referència al com feu les coses. Endavant. Què podeu variar? Fem-ho més senzill. Què puc variar jo? Ara, seguint fent el que estic fent aquí, què puc variar? La postura, correcte? Puc estar així? O puc estar així? Què més puc variar? El to de veu. Puc parlar sempre amb la mateixa entonació, tot igual, sense fer comes i res, i la gent es dorma segur, perquè això no, ningú s'entén de res, no val per res. O puc intentar entonar les parts que a mi em semblen més importants,
Què més puc variar? El gat. Per cert, avui la xerrada és individual, però quan la xerrada és grupal porto 6 gats, de tots els tamanys, eh? Tinc un arsenal. Eh? No em donen comissió els xinesos, eh? Endavant. Què més? Què més puc variar? L'ordre de les coses. Podria haver començat explicant això primer i després l'altre. Va, començarem per lo senzill. Pip. I després l'altre. Qualsevol cosa que faci referència al lloc, a l'idioma. Em podria treure la samarreta, podria parlar en anglès, podria fer moltes coses diferents i faríem el mateix, una xerrada. Variar? Per què us penseu que quan, per exemple, un equip esportiu no funciona i canvien l'entrenador, per què us penseu que el primer partit, si no es guanya, que no sempre es guanya, hi ha una reacció per part de l'equip? Per això mateix. Hi ha una variació. Què és més fàcil canviar? L'entrenador, clar. En canviant un ja canvies. Clar, si has de canviar tota la plantilla, costa molts quartos. Val? Ei, seguim. Jo ja sabia que vinguent de lo difícil això seria molt fàcil, però bé, ja m'agrada acabar així. Ok, dieu lletres. N. Seguim. A. U. E. M. Sort. P. Ja ho teniu, no? Implicar. Mireu què vol dir implicar. Vol dir fer això. Vaig implicar-vos, eh? Com va? Què tal? Què et sembla? Tu com acabaries la xerrada d'avui? Molt bé, ho tindré present. Ens queden 10 minuts. Anem bé tal com bé? Com anem? Fem alguna cosa diferent? Què canviem? Fem algun ajust? Anem bé. Com ho veu? Sí. Com ho veus? Regular. És el que, per cert, és el que més m'ha ajudat de tots. Això s'implica. A les persones no ens agrada que ens donin instruccions, no ens motiva, no ens agrada, també és veritat, no ens motiva que ens donin instruccions. Agafa l'escombra i escombra aquell tros d'allà. Hòstia, tu. Això motiva poc. A les persones ens agrada que ens tinguin en compte en el moment de prendre decisions que ens afecten, encara que només sigui demanant-los l'opinió. Home, aviam, també us dic una cosa ara així en família. Si demaneu moltes vegades l'opinió i mai li feu cas, us agafa el número i diu aquest paio, ja li he vist el truco. Si em demana l'opinió però no fa mai cas, sempre acaba fent el que ell vol. Alguna vegada els hi hauríem de fer cas, no? Perquè s'entengués, es creiés que impliquem de veritat, que creiem que amb el treball de tots, amb el treball en equip que hem dit abans, anem més lluny que cadascú per la seva banda. Implicar és demanar l'opinió sobre coses que afecten. Ei, proveu això. I si no us funciona, dieu-me, al final deixant el meu email perquè podeu contactar amb mi. Us demanen un projecte a la feina i ella és una companya meva de feina i li dic, escolta, m'han demanat aquest projecte, ja el porteu fet, no el foteu un morro, fes-me'l tu. No, jo ja el porto fet, va, jo ja he pensat, ja he pres la iniciativa. Tu, jo ho faria així. Tu com ho veus? Pam. I ella diu, m'agrada, però jo hi afegiria una cosa al final. Afegiria un tema relacionat amb les llums. Perfecte, hosti, bona pensada. Ho afegiré. La majoria es queda aquí. Afegeix-lo de les llums, presenta el projecte. Parla amb el cap i el cap li diu, molt bon projecte, m'ha agradat en especial el tema de les llums. Segon pas, cap allà. Escolta, que sàpigues que vaig fer cas, que vaig presentar el projecte, els agrada molt, especialment el tema de les llums. Collonut, gràcies. Importantíssima aquesta part, eh? Si això ho feu 2 o 3 vegades, no més, no cal més, us asseguro que ella demà passat us diu, Pep, m'han demanat aquest projecte, a tu què et sembla? Això s'implica. L'última lletra és una P, però poso una P per poder dir VIP, per poder fer servir aquesta paraula. Però no, està bé, es pot dir una P, però potser hauria d'haver estat una R. És igual, és la mateixa idea. Va, ja la sabeu, no? Va, som-hi. Estem aquí, eh? Estem aquí a punt de posar el coll, ja, eh? Seguim. Vocals, consonants. E. Molt bé. No sé si ho saps.
premiar. Premiar. Reforçar. Donar-li una conseqüència positiva. Per cert, sabeu quin és el millor premi del món? Parlant de psicologia, clar, 1 milió d'euros, ja no, sí, però estem parlant de psicologia, de coses psicològiques, no de coses materials. Que bé que anem. Reconeixement, va per aquí. Abans d'arribar aquí he vingut amb una mica de temps i he anat al bar a fer un cafè, no? I li he dit al senyor aquell, que molt amable que teniu aquí, per cert, li he dit, escolti, mestre, em posi un cafè amb llet amb carinyo. I he dit, amb carinyo. I he dit, si s'ha de pagar més, pago més, eh? Que problema, però jo el vull amb carinyo. Val? O sigui, no, aquí els fem tots amb carinyo. Ben jugat, ben jugat, ben jugat, ben jugat. Carai, que bo, que bo. Al final m'he anat, s'ha notat molt carinyo. Sabeu què és carinyo en psicologia? Us ho vaig a representar, val? Estic aquí explicant, i ara faig això. Perquè respecte al tema concret aquest de premiar, tu tens algun dubte concret sobre el tema de premiar? El del reforç, del recolzament, tot això? Què estic fent? Personalitzant. El millor reforç, el millor premi en psicologia es diu atenció personalitzada. I, per cert, el millor càstig es diu retirar-li l'atenció personalitzada. No hi ha res que motivi tant. Ara estaré només per tu. Apago el mòbil, no existeix ningú més que tu. Ara només ets tu. 5 minuts, 1 minut, però només per tu. Gran premi. Pep, què vols dir? Vull dir que amb això podeu fer una enfeinada. La meva proposta concreta, i ara sí que acabo perquè vull que pregunteu molt, encara queden 4 minutets, però acabem amb això. La meva proposta concreta és que, aviam si us he dit, tu, això ha de valer la pena, i valdrà la pena si us emporteu d'aquí alguna cosa. Val, doncs us vaig a concretar el que us podríeu emportar en relació al VIP. El tema seria el següent. Cada dia, abans d'entrar a la feina, el lloc de feina, sigui l'estudi, sigui la feina, el que sigui, pel camí, mentre hi aneu, en el moment que vulgueu, feu una cosa. Digueu, avui em poso un petit objectiu, un microobjectiu, que consistirà en treballar una d'aquestes 3 lletres. Per exemple, avui variaré tal cosa. I us proposeu fer un canvi en que impliqui una variació. Amb el que vulgueu de tot allò que hem dit. Amb l'ordre, amb la implicació, amb això, amb la implicació no. Amb l'ordre, amb el lloc, amb el... Avui, en lloc d'esmorzar aquí, esmorzaré allà. Això és variar fer un canvi respecte a la variació. Avui, en lloc d'explicar-ho així, ho explicaré allà. Avui, en lloc de fer servir aquell exemple, faré servir aquell altre exemple. Avui, en lloc de posar diapos, faré parlar als alumnes. Avui, en lloc de demanar-li ajuda, li donaré una idea. O sigui, qualsevol variació. Proposeu-vos un objectiu, que sigui, avui vull variar una cosa. Si toqueu aquesta lletra, heu de variar una cosa. Si toqueu aquesta lletra, la I d'implicació, consisteix en dir, avui li demanaré opinió a tal persona sobre tal tema. Avui implicaré en aquest projecte tal persona de tal manera. Faré una acció per implicar algú en algun dels projectes o els temes que jo porto. Avui fitxarem aquesta persona en el nostre equip d'estudi per fer aquest treball. Avui li demanaré a aquella persona si creu que ho estem enfocant bé, aquest treball. Això és fer un canvi en la I. I la P, si heu de premiar algú, per cert, dieu-li, si jo he dit, qui contesti bé aquesta pregunta tindrà una novel·la assignada per en Pep Marí, això és premiar, i si us heu de premiar vosaltres mateixos, no us feu trampes. Si avui faig, jo això ho faig molt sovint, m'agrada molt, si avui aconsegueixo aquest objectiu i aquest objectiu, que depenguin només de mi, perquè si no m'estic sabotejant, objectius que depenguin només de tu. Per exemple, anar a córrer una hora, fer carrera contínua una hora, només depèn de mi. No, perquè si no tens temps, ja me'l buscaré el temps. Si ho tinc com un objectiu, ho faré. Només depèn de mi sortir a córrer. És que plou? No, ja estàs buscant una excusa. No, depèn de tu. Val? Si aconsegueixo aquests 3 objectius, aquest dissabte me'n vaig a fotre un sopar amb aquella persona, convido aquella persona en aquell restaurant que tant m'agrada. Això és un premi. O el premi és que avui escric tal poesia, o avui em veig tal sèrie de la televisió, o avui em faig aquestes postres, el que vulgueu, un premi personal. Només us heu de donar el premi quan aconseguiu els objectius.
siguin un, siguin tres, els que siguin. Sempre objectius que depenguin de vosaltres. Això és tocar la P. Cada dia de la setmana toqueu alguna lletra. Poseu-vos un objectiu que impliqui tocar alguna d'aquestes lletres. I quan acaba la jornada laboral o el dia, repasseu. Avui què havia de fer? Demanar-li opinió a en Pere si s'enfocàvem bé el tema. Li he demanat? Sí, perfecte. Va, ho tinc. Resum. Mira'l, per cert, mireu. No el estic tocant, eh? El gat. Mireu, li va fotent, eh? Per què? Per què li va fotent? Perquè té pila i hem trobat un motiu que l'emociona. I estarà així fins que duri la pila. Necessitats canvien, eh? Jo he estat treballant 28 anys al CAR i fa un any i mig, fa un any i 8 mesos que no hi soc. Les necessitats que tenia fa 28 anys, que té quasi 30, no són les que tinc ara. Canvien les necessitats, pot canviar el projecte, clar que sí. La pila s'haurà de canviar de tant en tant, eh? No duren sempre. Res és etern. Ni la pila. Aquí, fem una cosa. Deixem aquí la primera part d'exposició i dediquem el temps que vulgueu a qualsevol tipus de dubte sobre el tema que avui ens ocupa, i és més, no té per què ser estrictament la motivació. Podem parlar de psicologia. Així que, a vostre torn, aniran repartint uns micròfons i així ho podem enregistrar tot perfectament. Preguntes sobre el tema. Endavant, aquí n'hi ha una. Ara us portaran el micro. Jo sempre he tingut dubtes en relació a aquest tema de la motivació, perquè sempre he pensat que la motivació no te l'ha de donar ningú, sinó que ha de sortir de tu. Per tant, entenc que la xerrada està enfocada en el sentit que si tu tens alguna responsabilitat en relació a un equip, doncs com has de motivar? Quan tu necessites aquesta motivació, i jo que crec fermament, i potser estic equivocada i agrairé que em diguis que no és així o sí, què haig de fer per motivar-me si no trobo aquesta motivació que pretesament potser algú m'hauria de donar? Gràcies. Carai. Quasi és motiu d'una següent xerrada, això, eh? M'agrada molt com ha enfocat el tema. Una part depèn de mi, jo ja haig de venir motivat de casa, per dir-ho d'una manera, però una altra part és indubtable. També depèn del meu entorn. Encara que només sigui per no restar. De vegades, quan dono xerrades de motivació a professors i entrenadors, a docents estrictament, el primer apartat de la xerrada és com no desmotivar. Què fer per no desmotivar les persones? No? De vegades, no restar és la millor manera de sumar. I ella diu, com puc suplir jo aquesta motivació que potser no em donen des de fora? Que potser no em dona aquesta persona que me l'hauria de donar, aquest cap, aquest líder, aquest company de feina? Som-hi. Dues idees per enfocar aquesta resposta. La primera, tu pots fer alguna cosa més per tu mateixa. Anem per aquí. M'agradaria que féssiu el següent experiment. Anéssiu a una botiga, aquesta vegada millor que no sigui de xinos, aquesta vegada. Millor que sigui una botiga mona, d'aquestes cookies, val? I compreu, home, jo us demanaria, el que passa que no em fareu cas, jo us demanaria que compréssiu un cofre del tresor. Però com que no em fareu cas, si pot ser, compreu-lo, eh? Perquè és un tresor, el que us explicaré, eh? I els tresors es guarden en un cofre. Si no us atreviu, compreu una capseta d'aquestes mones amb un llacet, una cosa ben xula. I en allà escriviu en un paperet el motiu pel qual vau començar a treballar on esteu ara, vau començar a estudiar el que esteu estudiant ara, vau començar a acceptar aquest nou rol que teniu ara, us vau implicar en aquest projecte que us heu implicat ara. El motiu, el sentit, el meu sentit, que originàriament us va portar aquí. Perquè l'oblidem. Ja sé que el sabeu, però l'oblidem. Per cert, quan l'esteu apuntant, poden passar tres coses. Dir, ostres, però si ja l'he aconseguit. Un objectiu aconseguit deixa de motivar. Necessitem un altre motiu. Potser està passant això. Aprofiteu l'exercici per escriure un nou motiu, si ja el teniu aconseguit. També pot passar que dieu, no l'he aconseguit, no. Però és que ara ja no em motiva això. Ara em motiva una altra cosa, doncs escriu-la. Escriu el que et motiva ara. No és ben bé renunciar, és que això encara em motiva més. Poso. O us pot passar, això seria el millor que us podria passar, potser, no sé, potser tampoc, que dieu,
ostres, aquest motiu, que va ser el motiu que em va portar aquí, encara no l'he aconseguit. Doncs carai, tu, tenim benzina, tenim un motiu per seguir pencant. Sigui com sigui, sigui el que ja teniu, sigui un de nou que ha vingut ara, escriviu, sisplau, per favor, un motiu en aquell paperet i el tanqueu, el replegueu i el poseu a dintre la capseta, a dintre del cofre i el guardeu en un lloc xulo, íntim però xulo. I cada vegada que noteu que la vostra motivació fa així, aneu a buscar el cofre? Feu. No. Sí, ja sé el que posa. No funciona. No, aneu, obriu. Els rituals són superimportants, els rituals, eh? Superimportants, tenen un gran sentit. Obriu, llegiu, us posarà la pell de gallina, com se m'està posant a mi ara, i torneu a tancar i ho torneu a guardar perquè és possible que necessiteu tornar-hi. Aquesta estratègia pot funcionar molt bé. Jo us ho aconsello. Ja, però no tot és feina per mi. I si el meu cap no motiva? Us vull fer veure que teniu un tresor, un altre tresor. Aquest és personal, però aquest és col·lectiu. Es diu equip. El meu equip. Agafa el teu equip i digues-li. Equip, últimament em costa una mica més de lo normal, eh? Necessito un cop de mà, tu. Així com altres vegades l'havies necessitat tu o tu, ara el necessito jo. Us agrairé que m'ajudeu, tu. Ajudeu-me a tornar a enamorar-me d'això, carai, tu. Va, ajudeu-me. Ja està. Una cama cap a l'equip. La força de l'equip és brutal. És a dir, jo he arribat a un punt a nivell professional que el que més valoro és això. O sigui, el que més valoro d'una nova feina és l'equip amb el que treballaré. Ni el sou, ni la feina, ni amb qui, aquí, el client, sinó l'equip de persones amb les que treballaré. Perquè he arribat a un punt de qui més aprengui és del meu equip. I la motivació d'aprendre junts no té límit. I potser aquesta motivació pot suplir la motivació que no em donen qui m'hauria de donar. Per tant, dos tresors, el cofre i l'equip. Seguim. Joan. Abans de res, moltes gràcies, Pep. Com sempre, de gran utilitat les coses que ens dius. Gràcies, Joan. I presentant una mica el model, i jo estava pensant, no? I bueno, jo actualment tinc un rol com a entrenador i sempre veig els meus nens, no? El que necessita més confiança, bueno. I a cops tinc la sensació de xocar contra un mur. I aquest mur es diu creences, no? A cops sento que quan intento motivar algun nen veig com que no estem jugant la mateixa pantalla. Veig com que ell té unes creences que quan intenta fer el que jo li proposo com una solució que crec que li pot anar bé o el que sigui, ell no ho creu o té algunes reticències que jo no he vist. Com ho enfocaries tot això dins la motivació? Carai, quina disciplina diríeu que fa aquest xicot que acaba de preguntar? Física, química, no. Té a veure amb el RAM, no? Està motivat per aquests assumptes de la psicologia, no? Cada pregunta és de psicòleg, eh? Dues coses més, també, Joan, i per tots. Primer, si m'agrada tant el tema de les necessitats, justament és perquè crec que transcendeixen una mica més les creences. Les creences són la carcassa, aquest collaret, aquests ulls, aquest verd, el que té incorporat de sèrie aquesta persona. Les creences són molt particulars, però les necessitats són universals. No hi ha, si una persona et diu, jo crec que no necessito seguretat, bueno, company, ja, no és cal que vagis per la vida i ja veuràs com sí. La vida et demostrarà que sí que necessites seguretat. Tu no et pots negar a tenir una necessitat. Sí que et pots negar a tenir una creença. Per tant, si m'agrada aquest enfoc, justament és perquè, en certa mesura, transcendeix les creences, però té tota la raó del món. A vegades tu vols posar en marxa un procediment per motivar i xoques amb el que creu aquella persona. I això fa que no funcioni. Us posaré un exemple que em ve al cap supersenzill. Eh? Va venir un jugador de futbol professional que surt per la tele, eh? Un tio que ja sap que és pesca, i em va dir, Pep, tinc un problema, i és que el que faig la nit anterior al partit em condiciona totalment el meu rendiment. O sigui, la creença que tenia aquest jugador és que el que feia la nit anterior al partit li condicionaria el seu rendiment, més que qualsevol altra cosa. Pràcticament, només allò determinaria el rendiment. Ni l'entreno, ni el seu talent, ni la tàctica, ni l'equip,
ni res de tot això, sinó el que jo havia fet la nit anterior. Com a psicòleg, el primer que vaig intentar fer és canviar-li aquesta creença, que moderar-li com a mínim, de que tenia tanta pes el que feia el dia abans. I li vaig voler fer veure que el que tenia molta més pes era la seva preparació, l'entrenament i l'escalfament que feia previ al partit. Vam tocar unes pautes perquè entrenés millor i vam fer una rutina perquè escalfés millor. No funcionava. Vaig fer diversos intents per canviar-li aquesta creença, la creença de que el resultat del partit depèn sobretot del que faig la nit anterior. No me'n vaig en sortir. Què vaig fer? I és el que et vull contestar. Adapta't a la creença. Si no pots vèncer l'enemic, uneix-te. Fes servir la creença per solucionar el problema. Tot el que li proposis, fes que sigui compatible. Ho pots fer perquè ets un professional, ets un psicòleg, tu no tens creences, tu tens recursos, moltes maneres de funcionar. Busca aquelles que siguin compatibles amb la creença. No intentis fer-li, perquè ens entenguem, és que el seu pare li està buscant la ruïna a aquest nano. Ja, però ell no anirà mai contra el seu pare. No l'intentis a un nano de 14 anys que aprengui a prescindir del que diu el seu pare, perquè no ho aconseguiràs. Adapta't a això. Com vaig resoldre aquest cas? Donant-li la raó. Perdona, tenies raó. Jo estava equivocat. Amb la majoria d'esportistes amb els que he treballat fins ara, mai havia vist que fos tan important, però amb tu sí. Sí, molt més del que jo em pensava. Per tant, com que és tan important el que fas la nit anterior, anem a pautar el que has de fer la nit anterior. Com és una nit anterior ideal? Així, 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 així. El tio era superdisciplinat, ho feia, problema resolt, se sortia. Em vaig adaptar a la seva creença. No vaig lluitar contra ella. Està molt bé que d'entrada intentem millorar-la, canviar-la, però si veiem que no podem i això es carrega la nostra intervenció, proposo ser més intel·ligent que ell i adaptar-te. Ja sé que no t'he solucionat la vida, però, ostres, com a mínim, tens un altre camí per recórrer. Seguim. Sí. Pep. Aquí, sí. Gràcies. Jo volia demanar-te si motivació és sempre igual a rendiment, perquè aquest mateix cas que has ficat ara, si li pautes tot a la nit i després no rendeix, com pots gestionar això? Que bona. El rendiment global d'aquest equip de futbol no és que no depengui només d'ell, és que no depèn ni del seu equip. També depèn del rival, també depèn de la sort, també depèn de l'àrbitre, també depèn del dia, depèn de mil coses. Quan estem parlant de rendiment, hauríem d'acotar-lo a aquella part que depèn només d'ell. Per exemple, ara recordo una de les últimes intervencions que vaig fer, vaig anar amb un equip professional també, a millorar la comunicació entre els jugadors. L'entrenador, el primer dia em va citar l'entrenament, se'm va posar aquí al costat i em va dir: Pep, mira com juguen. No et crida l'atenció res? No? T'he dit miren, sí. T'he enganyat. Escolta com juguen. Hòstia, no es diuen res. Tu creus que aquests tios poden jugar? No es comuniquen. Vam implementar tota una sèrie de pautes perquè es parlessin més i millor. No per queixar-se, sinó per ajudar-se a jugar a futbol. Vam millorar moltíssim, perquè vam mesurar com es comunicaven abans i com es comunicaven després de la intervenció. I t'asseguro que ara es comuniquen més i millor. Ja, però marquen més gols? Home, no, no ho sé. Clar, és que no depèn només d'això, marcar gols. Clar, molt bona pregunta. Clar, quan parlem de motivació, parlem de fer allò que depèn de tu per aconseguir l'objectiu. Només. No si l'aconsegueixes o no, això ja no depèn només de tu. Aquella part que tu has de posar de la teva part per aconseguir els objectius. Aquesta part són esforços i sacrificis, complim el programa, són renúncies, perdó, he barrejat dos conceptes, he dit esforços i sacrificis, volia dir esforços, complim el programa, renúncies i sacrificis, tot no pot ser, si des del moment que tires cap aquí hauràs de deixar alguna cosa, i assumir les conseqüències de la teva inversió. Des del moment que estem aquí, ens estem perdent una sèrie de coses, ho assumim, per això hem vingut. Posar la teva part vol dir renunciar, sacrificar-te, esforçar-te i assumir les conseqüències.
aquesta és la part que pots posar tu perquè, perquè allò que depèn de tu et surti bé. Aquesta, només aquesta part, tens tota la raó. Eh? No parlem de rendiment col·lectiu en quant a resultat, sinó que parlem de rendiment individual en quant a execució. Fer coses, no aconseguir coses. Tot i que una de les millors maneres d'aconseguir coses, no ens enganyem, és fer coses ben fetes. Pot ser que per aquí hi hagués alguna pregunta? No? Va. Abans de marxar, va, endavant. Hola? Sí. Se te oye. Vale, es que por aquí, por esta fila, hay varios que somos entrenadores y psicólogos. Y tal vez les pase lo mismo que me pasa a mí. Soy psicóloga de natación sincronizada. Y a veces me cuesta mucho ser entrenadora y psicóloga. Es como que se me mezclan los dos roles y entonces soy como muy, muy comprensiva en un momento en donde debo ser más estricta, ¿sabes? No sé qué consejos nos puedas dar para asumir ambos roles. Bueno, roles no como... El primer consejo... Mejor. No, no, muy bien, esta pregunta, entenem, ¿no? Sí, clar. A la que has de fer... Ella diu entrenador y psicòleg. Psicòleg, psicòloga en el seu cas, però podria ser el mateix pare i delegat. Eh? Dos rols alhora. Clar, ara semblarà que estic contestant en broma, però de veritat que no, Luana. El primer consejo és fitxa un psicòlogo. Problema resuelto. Clar, no, Pep, no puedo. Vale, ja, clar, ja sabia que m'ho diria, no? Però sí, la primera solució és trencar el doble rol. Clar, és molt difícil. Però el doble rol no només és molt difícil per ella com a professional. Ara faig de psicòleg, ara faig d'entrenador. Sinó que encara és més difícil per les esportistes que entrena, que probablement totes no tenen la maduresa que ella té. Comencem amb un exemple més fàcil que el seu, del pare. El pare que és delegat de l'equip, per exemple. O entrenador. Entrenador i pare. Jo el que us aconsello en aquests casos és que feu dos cartells. Un que posi pare, un que posi psicòloga i un altre que posi entrenador, un altre que posi entrenadora. Dos cartells, psicòloga, entrenadora. I que els portis sempre aquí darrere. I quan te dirigeixes a algú, abans de començar a parlar, treu el cartell del que vas. I li dic, ho estic fent així una mica gràfic, però, ei, poca broma, eh? Jo començaria per aquí, després al cap de dos dies traiem els cartells, eh? Però, ei, per exemple, tornem al pare i al fill, el pare entrenador, val? Entrenador. Escolta, no, estàs interpretant malament la jugada. Havíem dit que quan ell estava avançat s'havia de passar en aquell, d'acord? És a dir, el criteri és si ell està avançat. Si ell està avançat, passa allà. Si no, passa aquí. És ell qui marca la jugada. Ho has entès o no? Pare, cago en la mare que et va parir. Ho hem explicat 20 vegades, nano. Com carai t'ho d'explicar, això? És diferent, eh? Clar, el que és molt difícil és que quan acaba l'entreno, el pare, que és un adult i controla millor les emocions, li acaba de fotre una bronca a l'entreno, acaba l'entreno i juga amb el fill. I el fill al·lucina. Però si fa un moment estava enfadats, com pot ser? No, perquè són dues coses diferents. El pare, com a adult, ho sap separar, el fill, l'esportista, no ho sap separar. O sigui, el primer problema no només és que ella té un problema, sinó que els esportistes en tenen un altre, possiblement el doble de gros. La primera recomanació que us dono és... Deixeu molt clar, expliciteu, no ho doneu per entès, no creieu que ho estan entenent. Dieu, ara et parlo com a psicòleg. Eh? Per cert, per fer això, a part dels cartellets, hi ha una altra cosa molt millor. Aquí se li acut. El lloc. És a dir, no li parlis com a psicòloga a la pista, a la piscina. Tu, fem una cosa, fem una sessió de psicologia, anem al despatx, canviem d'escenari. Físicament canviem d'escenari. Això és com el dels cartellets. Li ajudarà a separar i a saber quin rol estàs interpretant. Despatx, segur que és rotllo psicològic. Pista, segur que és entrenador. Separeu els llocs i separeu els rols. I dieu, expliciteu. Segon consell, que el primer és de sentit comú. Primer no cal estudiar psicologia per dir-vos el que us acabo de dir. És lògica pura, val? El segon consell ja sí que potser és més de psicòleg. No facis dos rols amb el nano. Fica la psicologia dins de l'entrenament. No els hi compliquis la vida. Tu saps que allò és psicologia i tu saps que allò és tècnica, però ho saps tu, ells no tenen per què saber-ho.
Llavors, la manera de fer això és tu programa l'entrenament, llavors un cop has programat l'entrenament, surts i dius, si ara jo fos un psicòleg, però primer programem l'entrenament, mana l'entrenador, si ara jo fos un psicòleg i vingués a ajudar aquest entrenador, què faria? Avui observaria això en aquest moment i en aquest, amb aquest objectiu. Vale, tornem a l'entrenador, quan estiguis fent aquest exercici, observa això i digue'ls això. Intenta fondre-ho tot en un. Això de dos rols és complicar-li la vida a la gent. Per tant, intenta assessorar-te a tu mateixa, com a psicòloga, que la psicòloga assessori l'entrenadora, i si fas els dos rols, sisplau, de cares, a més t'ajudarà tu també, de cares als que ho reben, als teves esportistes, digue'ls-hi quan està parlant un i quan està parlant un altre. És més, procura que un només parli en uns certs escenaris i l'altre en uns altres. Ja seria l'hòstia que posessis, per exemple, no sé, una gorra o una cosa allà, inclús fent broma del tema, no? Fent-ho exagerat, fent-ho superevident. Et parla el psicòleg, pam, gorra, pam. Diu, gorra és el psicòleg. Sí. Gràcies. Més qüestions. Mentre us decidiu, jo vull... És que no m'agradaria que acabés això sense dir-vos això. Jo em vull fer responsable de tot el que ha passat aquest matí aquí. Val? Si no us funciona, teniu el dret a reclamar, reclameu i jo us torno els calés, cap problema. Val? Jo us torno els calés, no la facultat, jo. Val? Mireu, podeu reclamar i no només reclamar, sinó fer consultes aquí. Aquest és el meu email professional. Tot i que jo em dic Pep Marí, amb accent a la I, aquí no em porta, aquí és en minúscules, tot junt i sense accent, és Pep Marí, Pep Marí, el número 4, @ l'email dels adolescents, hotmail.com. És evident que en Pep Marí podria tenir un altre email, però m'agrada aquest, què passa? No? Ja està. I alguns fins i tot m'heu dit per Twitter que veniu cap aquí aquesta tarda, a veure si ens saludeu ara quan acabem, a Twitter, si us apassiona la psicologia, només si us apassiona la psicologia i no sabeu per on passejar, a veure què us sembla aquest passeig també, per un tal Pep Mari 4. Això és a Twitter, això és l'email. Només ho poso una condició per ajudar-vos des d'aquí. Només una condició. Quan em pregunten en què consisteix la meva feina, jo sempre dic el mateix. En quedar-me sense feina. En afavorir l'autonomia de la gent amb la que treballo. Llavors, vaig a predicar amb l'exemple. Si feu una consulta aquí i em dieu, Pep, em passa això, S-O-S, ajuda'm. Ja us ho dic ara, no us ajudaré. Perquè si després d'una hora i mitja de parlar sobre la motivació no us ha quedat res, no sabeu què fer, no teniu cap recurs, jo, el problema és meu, jo m'haig de dedicar a una altra cosa. No serveixo per divulgar la psicologia. Us puc ajudar si dieu, Pep, em passa això, jo faria això. Tu com ho veus? Us ajudo. Pep, em passa això, no sé si fer això o això. Us ajudo. Pep, em passa això. Ja he fet això, i no me n'he sortit. Què més puc fer? Us ajudo. Si vosaltres us mulleu primer, us prometo que jo em mullo després. Però SOS no val. No val. Anem a ser seriosos. Ei, proveu-ho si no us ho creieu, Hi ha molta gent que m'escriu i no posa cap solució? Pleguem. No hi ha resposta. No és un consultori, això, No, això és per fomentar l'autonomia. Ok? Alguna pregunta més sobre el tema? Mireu, us vaig a confessar un secret, que sort que tinc gent que podrà dir que això que estic dient ara és veritat. La pila que jo portava estava molt gastada. I la pila d'aquest aparatet que ens ha servit per comunicar-nos, també. De tal manera que han anat a buscar una altra pila, perquè això durés una hora i mitja, i les piles que hi havia, que ja estaven molt gastades, jo n'he aprofitat una. Deixa'm la posaré aquí. Estava molt gastada quan l'he posat. Mira, el tio ja no pot més, La pila està gastada. Aquesta motivació que li hem donat ja no li mola. N'hem de buscar una altra. És el que té la de bo la condició humana. Les necessitats canvien. Més preguntes? Doncs, si no hi ha més preguntes, jo crec que ho podríem deixar aquí. Moltíssimes gràcies per la vostra complicitat i a motivar-vos, tu. A reveure. Vagi bé.